El Pacte Verd Europeu, el projecte més ambiciós de la Comissió Europea, assumeix el repte de ser el primer pla estratègic per a fer-li front a les emissions de diòxid de carboni i aconseguir la neutralitat climàtica el 2050. Mitigar el calfament global esdevé clau en el pla de recuperació econòmica de la crisi sanitària i social de la Covid-19. Quina ambició tindran les polítiques climàtiques i, sobretot, les noves lleis que s'anuncien a nivell estatal i autonòmic permetran sensibilitzar-nos? Benvinguda des de l'Associació Ciutadania i Comunicació al webinar Crisi Climàtica i Ciutadania, un pacte de reconstrucció europea, on intentarem donar resposta a cap a un nou model productiu, integrador i just. Abans de començar, saludem José Ignacio Pastor, president d'Asicom. Bona vesprada, José Ignacio. Endavant. Hola, Cristín. Bona vesprada. Dir-vos que és un plaer fer aquest experiment. Esperem que mos isca tot bé, però la innovació requereix aquestes qüestions. Dir-vos que, bueno, com a SICOM, com a Ciutadania i Comunicació, els aspectes relacionats amb el medi ambient i, sobretot, la crisi climàtica i ciutadania, és un projecte que vam començar en el 2019. És un projecte que compta amb una ajuda de l'Ajuntament de València, de la Convocatòria de Participació Ciutadana, i vam començar fent uns tallers en el mes de setembre de l'any passat sobre crisi climàtica en el moment que se plantejava per als joves. Dir-vos que la Covid ens ha obligat a ser resilients i gràcies a això ens pues han reinventat. I amb els amics de Samaruc Digital i Ukemotion, que tenen una llarga trajectòria mediambiental, hem llançat i ens hem atrevit a fer aquest seminari o webinar de tan alt nivell. Dir-vos que per així, d'alguna forma, en col·laboren també Samaruc Digital, l'Ajuntament de València, l'Instituto 9 de Mayo, un instituto que treballa temes europeus, Mesura, Carrevolta, València per l'Aire, Acció Cultural del País Valencià i Micoris, que és un grup de gent jove que també intervindrà alguns d'ells. Agraïm a tot el món com a ponents els panelistes que són d'alt nivell, que anem a tindre 9 panelistes, i després tindrem la possibilitat de realitzar preguntes tant per banda in situ de les entitats i associatives que han col·laborat, com tots els esteu assistents, més de 90 persones s'han inscrit, que podreu fer a través del chat. I res més, anem a aprofitar i el treball de tots. Moltíssimes gràcies, José Ignacio. La degradació del medi ambient i el canvi climàtic representen una gran amenaça per al planeta. L'emergència climàtica i mediambiental és la cara B, no desitjada, del nostre model de vida. Transformar-lo implica el major repte del segle XXI. En el marc de la Conferència de les Nacions Unides sobre el canvi climàtic de París, la Unió Europea va assumir el compromís d'avançar cap a la neutralitat de carboni el 2050. Per aconseguir-ho, arriba 5 anys després el Pacte Verd Europeu, el full de ruta de la Comissió Europea per a una economia sostenible presentat el desembre de 2019. El Pacte Verd Europeu assumís el repte de ser el primer pla estratègic presentat oficialment per a fer-li front a les emissions de diòxid de carboni. I per a donar-vos totes les claus sobre aquest pacte verd europeu, hem dividit el webinar en 3 blocs, en els quals comptarem amb la participació de 3 ponents diferents en cadascun. El primer bloc porta el títol Què és el Green Deal o Pacte Verd Europeu? I encetem la primera part d'esta conferència online en línia per a fer una valoració de l'estratègia europea per a mitigar el canvi climàtic, però
abans veiem els següents vídeos de Samaruc Digital. El Green New Deal, el nuevo acuerdo verde, que es una de las tendencias quizá ahora mismo en el tema de políticas medioambientales y de transición ecológica, pues tiene muchas propuestas y una de ellas es la de Diem 25 y bueno, pues un grupo de expertos, de personas de toda Europa que se ha querido unir para crear este Green New Deal, estas propuestas de Green New Deal que es más progresista, más ciudadano, y no quizá tan institucional seguramente como el que presentará o va a presentar la Unión Europea, la Comisión. Medidas que se pueden empezar a realizar desde ya, algunas tienen que ver con garantizar empleos dignos, con empleos con salarios suficientemente, bueno, que nos permitan vivir y además que respeten en el conjunto de la economía, bueno, pues esa transición ecológica. The change we need is not going to come from the people in power as it is now. The change is going to come from the masses, from the people demanding action. And that is us. We are the ones who are going to bring change. Exigimos a las economías más desarrolladas, incluida la Unión Europea, evidentemente, más ambición en sus políticas y la reducción de emisiones. Al 65% para el 2030. Y no solo al 40%, como se comprometió Europa, antes del Acuerdo de París, porque eso es totalmente insuficiente. Los políticos y políticas deben estar a la altura de este momento, repito, histórico. La cosa más importante es elegir políticos que van a ayudar la situación. Políticos como Trump y otros no son la gente que necesitamos para seguir la marcha en eso. Hay que asustar más gente para llegar a eso. Es que el ser humano siempre esperamos hasta el último momento para hacer la cosa correcta. Y en ese caso no tenemos mucho tiempo. No sé si els nostres següents convidats estaran d'acord amb el que diu Eduard Rubin, però de segur que s'ho preguntarem. Donem la benvinguda ja als tres ponents que escoltarem en el primer bloc, ja sabeu, dedicat a definir què és el Pacte Verd Europeu i posar en context eixe pacte. Comencem per presentar Celsa Monrós Barahona. Ella és directora general de Canvi Climàtic de la Generalitat Valenciana. Celsa és responsable de l'elaboració del projecte de llei valenciana de canvi climàtic i transició ecològica, així com de la posada en marxa de l'estratègia valenciana de canvi climàtic i energia. D'ella també depèn el Centre d'Educació Ambiental de la Generalitat Valenciana. De formació enginyera agrònoma, ha treballat durant quasi 20 anys en assumptes europeus, tant des de Brussel·les, en institucions europees, com des de València, a diverses entitats. En els darrers 8 anys també ha estat treballant en una iniciativa europea d'innovació en canvi climàtic, anomenada EIT Climate Kick, amb actors europeus, estatals i regionals en programes formatius, emprenedors i d'innovació per a lluitar contra el canvi climàtic. També comptem amb la participació de Paula Alós-Lluesma. Paula és la veu més jove que avui ens acompanya, amb només 20 anys. És estudiant de Ciències del Mar a València i participant del grup Jove Micoris. Sempre ha estat connectada a la natura i els seus estudis van encaminats a la conservació del medi i l'equilibri amb la natura i les persones. També ha treballat com a educadora als campaments de Félix Rodríguez de la Fuente i col·labora amb l'associació Bioagradables, netejant platges i fent conscienciació. I de l'activisme passem al món acadèmic. Tindrem l'oportunitat de tindre en este webinar la participació d'Andrés Boix-Palop. Andrés és professor de Dret Públic a la Universitat de València, codirector de la Càtedra d'Economia Col·laborativa i Transformació Digital i European Green Monet Network on Sharing Economy and Inequalities Across Europe. Ha participat en nombrosos projectes de recerca sobre sostenibilitat i polítiques públiques
així com és responsable, junt amb la professora Reyes Marzal, del primer llibre monogràfic a Espanya sobre la regulació de la mobilitat urbana sostenible i el seu foment. Recordem el seu títol, Ciutat i Mobilitat, la regulació de la mobilitat urbana sostenible, editat pel Servei de Publicacions de la Universitat de València. I comencem amb Celsa Monrós, que ens donarà una primera valoració de la importància del Pacte Verd, l'estratègia europea per a mitigar el canvi climàtic, abordant les fortaleses, els punts forts, les carències i els reptes. Bona vesprada, Celsa. Gràcies per participar en este seminari en línia d'Acicom. Hola, bona vesprada. Moltíssimes gràcies a vosaltres també per organitzar aquest tipus de seminaris, que a més en la situació en la que estem sembla complicat el moure, hem estat tancats en casa, però és cert que no podem deixar de fer actuacions i de treballar en el tema del canvi climàtic, sobretot perquè un poc el que deia Eduard Rubin en el seu vídeo, no? Hem de realitzar actuacions valentes perquè és necessari que aquesta amenaça que tenim, que és molt major que la que hem passat del coronavirus, siga percebuda com a real. I jo crec que el Pacte Verd Europeu efectivament és l'estratègia que Europa es planteja per a mitigar el canvi climàtic i aborda les fortaleses dels països que ho conformen, les carències i els reptes. I, a més, des dels dos punts de vista, des de tant la mitigació com l'adaptació al canvi climàtic. Però és molt difícil que ens fem una idea de les dimensions, de l'abast de tot el que ha de canviar, com el fer-nos una idea de cap a on hem d'anar, no? El repte del canvi climàtic, la descarbonització completa de l'economia, posar la neutralitat climàtica en 2050, significa que hem de canviar molt en política en molt poques dècades. I això no se pot fer únicament en una adaptació tècnica de sector, en plans sectorials inconexos o en certs incentius econòmics, sinó que realment hem de fer un canvi estructural en el model productiu i en el model social. Aleshores, crec que el treball del pacte és també una preparació prou transversal de tots els àmbits de l'economia i de la societat, on després cada país i cada regió, inclús els sectors productius, la ciutadania, ha de posar de la seva part. Estem parlant de la Unió Europea on hi ha uns interessos molt diferents. Inclús el Pacte Verd va tindre el seu moment durant la COP25 on Polònia no estava disposada a acceptar-la i la va vetar perquè la seva economia està molt basada en el carbó i quan parlem de reduir les emissions un 40, un 50, un 60%, hem de pensar en un model totalment diferent al que tenim actualment. O sigui, en la Comunitat Valenciana en aquests moments estem parlant de que igual les emissions estan al voltant de 25 milions de tones de CO2 equivalent. Reduir un 40% igual és reduir tot el que no és indústria. O sigui, deixar d'emetre en moltíssims sectors que estan emetent. Aleshores, el canvi és un canvi profund de model energètic i productiu que hem d'aprofundir en aspectes de la transició sense, a més, deixar de banda a les persones. Hem d'aconseguir un model de societat sostenible i resilient que afronta el canvi climàtic, però també més per a fer una societat més justa, pròspera i habitable. Els reptes són enormes. I ahí ve, jo crec que la Unió Europea sí que ha exercit en aquest context mundial un lideratge per adoptar mesures i objectius concrets dirigits a reduir progressivament les emissions de gasos d'efecte hivernacle i tindre una neutralitat en 2050. Per això pues, fan falta unes inversions molt grans, uns instruments financers importants i bé, ahir haurem d'anar jugant i anar posicionant-nos en el que estratègicament siga més força en cada regió i també tenint en compte la vulnerabilitat que tenim per a ser resilients i per adaptar-nos en les parts més complicades.
en el territori valencià, pues, ahí tenim unes vulnerabilitats molt grans a l'estar en el Mediterrani, de problemes d'estrès hídric, d'altes temperatures, de vents extrems, que ens van afectar i ens van impactar. I hem de ser capaços de que tot això, que també va impactar en els nostres sectors econòmics, veure com li donem la volta i com anem acompanyant aquests sectors econòmics en una transformació. Aleshores, pues, jo crec que este és el moment, que en aquests moments tenim un marc europeu favorable a aquest canvi, que des de l'estat espanyol també, a través de l'avantprojecte que s'ha presentat en el Congrés i que vol ser la nova llei de canvi climàtic estatal, també s'estan buscant i posant la fulla de ruta del que haurà de ser la transformació ecològica i energètica de l'Estat. I nosaltres, per la nostra banda, intentem, dins d'aixòs marcs, adaptar-ho a la nostra realitat, fer per democratitzar, fer per buscar la complicitat de tots els sectors i bueno, treballar en una nova llei de valenciana de canvi climàtic i transició energètica que, acompanyada amb l'estratègia i amb un pla valencià integral d'energia i clima, siguin els instruments que ajuden a la societat i als sectors productius a donar-li l'impuls necessari, que és enorme, el major repte al que s'ha enfrontat segurament la humanitat i en el qual ens trobem immersos en aquests moments. No sé si un poc i serà el punt, però bueno, podem seguir treballant el tema i parlant-ho. De segur, Celsa, que tindrem preguntes en acabar els blocs. Moltes gràcies per la teua intervenció. Venim d'una lectura esperançadora, escoltant Celsa. I en aquest bloc, dedicat a definir el Pacte Verd Europeu, no pot faltar també abordar el paper de les cimeres climàtiques. El full de ruta de la Comissió Europea per a una economia sostenible, del Pacte Verd Europeu, com ja sabeu, fou presentat el desembre passat, coincidint precisament amb la celebració de la COP25 a Madrid. Una crítica habitual a les conferències pel clima de Nacions Unides apunten a la seva falta d'ambició i poc efecte en l'acció pública. Tot i això, el que sí hem vist en l'últim any és un canvi en la sensibilització de la joventut cap a les qüestions climàtiques, com reflecteixen els moviments juvenils que han impulsat manifestacions i vagues climàtiques. Ara donem pas a Paula Alós, vos recorde, estudiant de Ciències del Mar a València, perquè ens faça una valoració del paper d'aquestes cimeres climàtiques. Gràcies per estar amb nosaltres, Paula. T'escoltem. Moltes gràcies per comptar amb mi. I bé, jo queria fer com parlar de dos coses, no? Primer, de com ha acabat la COP25 i què s'ha quedat en clar. I a més, tots els moviments que ha generat al voltant tota la joventut, no? Com Greta Thunberg, els Fridays for Future i distints moviments que han sorgit. Bé, en un primer moment, per a mi, la COP 25 em pareix un pas endavant con totes les qüestions climàtiques, perquè aconseguís que en un mateix espai col·laboren un munt d'entitats, no sols empreses, països, associacions, i va reunir 195 països. Encara que, per exemple, no va participar l'Estats Units, tenia un stand però es va quedar buit, a més de Brasil, que entre els dos són dels països que més contaminen i més emissions aporten de CO2. També dir que es van arribar com a dos pactes, més o menys, un pacte com més oficial, que és el Pacte Xile-Madrid Temps d'Actuar, al que es van sumar tots els participants i que parla de temes d'indústria, d'energia, de les emissions que produeixen les granges i d'un munt més de temes com emissions a grans urbes i a distints nivells, no? També d'igualtat de gènere i de canvi climàtic en general.
però, a més, este pacte no deixa res en clar, no posa unes mesures ni és com... ni és una confirmació del que van a fer els països. És més com deixar les bases sentades per a que aquest any, en la COP26, en Glasgow, com que es termine de decidir quals són les mesures i les mesures i les coses que es van a fer. Jo crec i espero que això siga així i no prolonguen més el sentar les mesures. No? També es va fer un compromís entre 84 països de reduir les emissions un 40% més o menys, crec que van dir, per al any 2025. Espanya està dins d'aquest pacte, d'aquest compromís, però ni els Estats Units, ni Xina, ni Rússia, ni Índia, que són tots junts sumen el 55% de les emissions de CO2 mundials, es van sumar a aquest pacte. També està en l'aire una miqueta Estats Units per el canvi de president que va haver enguany, segurament o no, perquè tenen les eleccions presidencials. I tot això queda un poquet en l'aire, perquè també recordem que Trump va eixir del pacte de París, que es va fer. Aleshores, com que tot és un poquet en l'aire. Però a mi em sembla que és més política, no? Aquest dels pactes, que realment un canvi profund en la societat i en com volem actuar. Per això, per a mi, el que més compta és tota la mobilització de la gent jove, en general, a més dels activistes. Per això, una figura com Greta Thunberg, que va assistir a la COP25, em pareix tan bona, ja que ella és una líder positiva. Això vol dir que ella és capaç de liderar una manifestació i una vaga tan important pel clima i, a més, ho fa d'una manera positiva, en positiu. També m'agrada perquè representa distintes minories, no? És una dona, és menor d'edat, que moltes vegades als que són més joves no ens tomen en compte en aquestes qüestions, i a més té una malaltia que és Asperger, que moltes vegades com que a aquestes persones se'ls aparta de la societat. Aleshores, que ella siga com el cap i la cara visible d'aquest moviment em pareix molt important. També parlar de Fridays for Future, que aquí en València, per exemple, es van reunir tots els divendres a la platja de la Reina a fer les propostes, i tot això organitzat per gent molt jove. Vull dir, molt jove de 15 anys fins als 21 anys, més o menys. I cal destacar que ningú les ha ensenyat a fer això, a organitzar-se d'aquesta manera. En l'escola no t'ensenyen, en la universitat tampoc. Aleshores, que gent jove de distints àmbits, amb carreres distintes, siga capaç d'unir-se i generar contingut a les xarxes socials, de fer comunicats i de realment sentar unes bases, per a mi és molt important. Aleshores, això és tot, no? La meva valoració sobre què ha produït la COP25 i espero que la COP26 traiga més paper per a començar per a la societat, no? I públicament. Moltíssimes gràcies, Paula. Jo crec que una sensació que ja podem tindre escoltant Celsa i Paula és que alguna cosa està canviant i les lectures que fem de les nostres accions cap al canvi climàtic estan tenint un nou sentit, una nova dimensió i una dimensió esperançadora. Segurament el nostre següent convidat també ens aportarà una lectura també segur que en positiu. Recordem, amb l'arribada del nou mandat de la Comissió Europea, una de les prioritats establertes per als pròxims anys és el desenvolupament del Pacte Verd Europeu. Es tracta d'una part integral de l'estratègia de la Unió Europea per a implementar l'agenda 2030 de les Nacions Unides i els objectius de desenvolupament sostenible. Però què és això de l'agenda urbana de les Nacions Unides i, sobretot, quines són les accions que calen a escala local per a avançar? Ara mateix ens ho explica Andrés Boix-Palop, professor titular de Dret Administratiu de la Universitat de València. Moltes gràcies, Andrés, per estar amb nosaltres. Endavant. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Cristín.
I gràcies a Samaruc Digital i a Sicom per haver organitzat aquest webinar tan interessant. Doncs jo no sé si jo seré positiu, però el que sí que tractaré de ser és propositiu, en el sentit de les coses que pense que no estan del tot bé, tractar d'explicar com es podrien fer. Perquè el que sí que crec que és evident respecte de les coses que heu estat comentant és que més o menys l'avaluació de la situació la tenim feta i la tenim prou clara, que tenim una sèrie d'instruments marc, tant a nivell global, internacional, com europeu, com també nacionals, que més o menys ens diuen cap a on hem d'anar, però aquests instruments tenen una aproximació normalment massa sectorial. De fet, en els avantprojectes de lleis estatal espanyola, com l'avantprojecte que ha presentat fa poc el Consell Valencià, el que veiem és una aproximació molt sectorial a partir d'implementar una sèrie de mesures o de proposar una sèrie de mesures, però no aconseguim fer aquesta aproximació global respecte del famós canvi de model productiu del que portem parlant molt de temps, però les realitzacions concretes en aquest sentit no s'hi veuen. I continuem amb una dependència brutal dels mecanismes tradicionals, que per exemple, si parlem del País Valencià, doncs és un model econòmic de ballada, amb una dependència creixent de turisme i sector serveis de baix valor afegit i, a més, un consum de recursos naturals salvatge. Vull dir, això no hem aconseguit revertir-ho i estem ahí. I això és la problemàtica valenciana, però aquesta problemàtica és semblant a la d'altres regions d'Espanya o Europa, on aquestes aproximacions puntuals no aconsegueixen revertir aquestes tendències. Això s'ha de treballar probablement a nivell macro, però a nivell micro, i és per el que preguntaves més directament, tenim el paper de les ciutats i dels poders locals, que és un paper de creixent importància a partir del que consideren tots els estudiosos de com posar en marxa poquet a poquet canvis per a aconseguir aquesta transformació més global, i que ha estat posat de relleu per Nacions Unides amb la famosa declaració de la New Urban Agenda de fa 3-4 anys. I això ha passat inadvertit, jo crec, a Espanya, és una cosa curiosa, perquè ahir tenim una sèrie de mandats a les ciutats, a les autoritats locals, a també les autoritats nacionals i regionals sobre quins poders i quines competències s'han de delegar en les ciutats per a aquestes coses, i una sèrie d'indicacions i de directrius de cap a on hem d'anar. I de moment, ja dic, sembla com si a Espanya això haguera passat inadvertit. No són coses particularment revolucionàries, sinó simplement és el reflex d'un consens global, acadèmic, polític, de cap a on hem d'anar, que simplement així continuem obviant. I continuem obviant a molts nivells, agreujant una sèrie de crisis que no només és la climàtica, sinó que en aquest pacte verd de reconstrucció europea també hi ha problemes d'inclusió i de participació ciutadana. En el vídeo que heu posat de Greta Thunberg, jo crec que ella ho deia clarament, no? Ho fem des de baix o no es farà, perquè des de dalt no sembla que s'estiga fent molt. Aleshores, hi ha tota una sèrie de qüestions participatives que també aquesta New Urban Agenda posa molt en valor, no? La inclusivitat social, la participació des de baix, i que així tampoc no estem fent. Tot això té a veure amb una crisi dels sistemes democràtics, que a més tenen moltes repercussions. Hi ha llibres que ho han tractat de forma magistral, el famós llibre de Peter May sobre Ruling the Void, o el llibre de Wolfgang Streck de fa uns anys, que en la traducció a l'anglès, que és més coneguda que l'original alemany, es deia Buying Time. Diguem-ne que l'anàlisi teòric està fet ahir, però hem fet poques coses en la pràctica. I això, sobre això, a més, tenim la crisi de la Covid-19, que obliga a una determinada reconstrucció. I per anar concretant aquesta part propositiva, si pensem en totes aquestes coses, com les projectem, per exemple, a les ciutats valencianes, doncs què és el que veiem? No només a les ciutats valencianes, sinó a les ciutats valencianes i espanyoles. Que totes aquestes qüestions parlem molt, però fem poquet. Es projecta, diguem-ne que poc i malament, en la pràctica quotidiana de la gestió pública a Espanya a escala local. Per exemple, les dinàmiques participatives estan absolutament desballestades. Hi ha dinàmiques de participació a pràcticament totes les ciutats, pressupostos participatius i coses així, que estan superdirigides, superverticals, que són instruments després que tenen poc efecte, però en canvi s'ha desactivat totalment el mecanisme de participació dotant de competències reals, per exemple, les juntes de districte, no? Si pensem en el cas de València, però ja dic que és general en d'altres, una junta de districte més enllà de repartir subvencions a les associacions de veïns del barri, la junta de festes per a les festes que pugui tindre el barri en particular, no té competència per a fer res, ni per a decidir canviar una paperera, no pot fer ni això, i aleshores això provoca que, clar, siga
absolutament poc atractiva com a instrument participatiu i aleshores ningú no hi participa. Doncs això és una qüestió general que tenim a Espanya. En els països en què això es potencia, en canvi, tenen dinàmiques des de baix normalment més potents. I aquest disseny desincentivador, ja dic, seria un primer element. Un segon element és que avaluem molt poc i molt malament les polítiques que posem en marxa. No? Si pensem en els avantprojectes de lleis, tant estatal com valencià de canvi climàtic, totes aquestes mesures no han estat sotmeses a una avaluació ex-ante seriosa. Però, a més, és que després tampoc no avaluem ex-post. Doncs això ho hauríem de tractar bé d'anar canviant de poc a poc. No? I si pensem en aquest pacte verd per a la reconstrucció i com està impactant la crisi de la Covid, doncs veiem també que així anem endarrerits i que moltes ciutats estan aprofitant per canviar coses, per exemple, el model de mobilitat, analitzar de forma seriosa i amb dades com afecta el transport públic aquesta crisi i quines modalitats se veuran beneficiades o no. Això així no ho estem fent i estem fent polítiques o fent no polítiques sense aquesta mínima avaluació. Jo crec que és un altre element que hem d'anar canviant a poc i això es canvia des de dalt, amb uns procediments que obliguen a aquestes avaluacions, però es canvia també fent pressió des de baix. I per últim, i per acabar de donar una clau molt més local, perquè jo crec que també els ciutadans hem de pressionar les nostres autoritats, si pensem en la ciutat de València, doncs ja va haver un canvi de govern fa 5 anys, amb un govern de centre-esquerra, teòricament molt progressista, ecologista, etcètera. Doncs si ens plantegem en aquests 5 anys què ha canviat en la gestió de la ciutat en aquestes coses, veurem que en general poca cosa. No? A més enllà de la retòrica, veiem que la SAL, encara l'obra està declarada il·legal pel Tribunal Suprem, continua, veiem que l'ampliació del port continua, veiem que se fan ampliacions de les entrades en cotxe a la ciutat com la B21, veiem que l'urbanisme es continua fent per pais a partir de les peticions de grans urbanitzadores, amb conflictes veïnals de vegades potents, com el de Benyoaclet, i poc respecte pel cinturó d'Horta que envolta la ciutat. Doncs tot això, en el fons, el que ens està transmetent és que eixes polítiques des de dalt encara no han estat permeades suficientment per aquestes exigències del Pacte Verd. O les permeem des de baix a partir d'assumir tot aquest consens que ja existeix a nivell internacional i a nivell global i que en alguns llocs sí que estan començant a aplicar, o malauradament així ens anirà no massa bé. La bona notícia és que jo crec que el full de ruta sí que el tenim i el tenim en els termes més o menys que jo he comentat i que ja està dit, és a dir, canvi de model productiu però de veritat, avaluar les polítiques públiques, generar dinàmiques participatives que permeten que els ciutadans de veritat ho facin i el que diem al remat acabar fent. Bàsicament, això és el que us volia contar. Moltíssimes gràcies, Andrés. Es tracta d'això, no? Tenim, com dius, el full de ruta, però ara cal posar-se en marxa.